Soc Juli Peretó, professor de Bioquímica de la Universitat de València i membre de l'Institut de Biologia Integrativa de Sistemes. Avui els vull parlar d'un problema que ha preocupat a científics, a filòsofs, a pensadors de totes les èpoques, i és com es va originar la vida en la Terra. El problema que anem a plantejar aparentment és simple. En un moment donat de la història del nostre planeta, fa aproximadament 4.000 milions d'anys, es va donar un procés de transició entre el que seria la química purament planetària, el que podríem dir la geoquímica, i una química especial, una química exòtica, que produïa estructures extraordinàriament complexes, capaces de reproduir-se per elles mateixa, aprofitant els materials ambientals, que podríem dir la bioquímica. Aquesta transició de la geoquímica, de la química planetària, a la bioquímica, la química pròpia dels éssers vius, és una transició antiga, de més de 4.000 milions d'anys, en unes condicions absolutament diferents a les que podríem trobar en el nostre planeta actualment. El planeta en aquella època tindria una atmosfera sense oxigen, els mars estarien saturats de ferro i, per tant, això li donaria una coloració rogenca. Al mateix temps hi haurien molts objectes, com els cometes, els asteroides, que estarien precipitant-se sobre la superfície del planeta, i tot aquest ambient aparentment poc hospitalari seria, per dir-ho així, el bressol d'aquesta química complexa que anomenem vida. El resultat final d'aquest procés originari és ben conegut, perquè és l'actual biodiversitat. La biodiversitat contemporània, el que podem estudiar, el que tots els biòlegs estan fascinats per aquesta extraordinària diversitat de formes, d'estructures, de metabolismes, que podem trobar a simple vista en les plantes, els animals, els fongs, però també, sobretot, una vida que no és possible observar-la de manera directa, que és microscòpica, tots els microorganismes que estan infectant tots els racons del nostre planeta. Això és el producte de l'evolució, això és el producte d'aquell origen, fa 4.000 milions d'anys, d'una forma de vida primitiva, una forma de vida simple, que ha anat generant aquestes estructures complexes al llarg de tota la història planetària de manera ininterrompuda fins a l'actualitat. Podem representar aquesta diversitat amb una imatge molt potent, que és l'arbre de la vida, una idea que ja va suggerir el propi Charles Darwin i que avui en dia amb tecnologies que permeten fer lectures molt precises dels documents històrics que representen els genomes de tots els éssers vius, podem, com dic, reconstruir aquesta, podríem dir, relació familiar entre totes les formes de vida que poblen el planeta. Això és el producte final de l'evolució i ens preguntem d'on venim, d'on ve aquesta diversitat, quin és l'origen d'aquest procés evolutiu. Aparentment, aquesta diversitat ens dona idea que les coses són molt diferents, grans, petites, amb metabolismes que utilitzen l'oxigen, altres organismes que no utilitzen l'oxigen, però en realitat, si mirem íntimament, d'una manera, diguem-ne, a escala molecular, aquesta extraordinària diversitat biològica, trobem tota una sèrie de característiques comunes, començant per la mateixa naturalesa química del material genètic, d'aquelles instruccions digitals que se van transmetent de generació en generació i que, d'alguna manera, codifiquen totes les estructures, totes les funcions que són capaços de produir o de manifestar els éssers vius. Això que li diguem el DNA, l'àcid desoxiribonucleic, és la forma química que prenen aquestes instruccions genètiques i que està present absolutament en tots els organismes terrestres. De manera que, avui en dia, també seguint una conjectura del propi Darwin, tenim present que absolutament tots els éssers vius, per molt diferents que ens puguen semblar, tenen un origen comú, tenen un avantpassat comú, el que anomenem l'avantpassat comú universal. Però ara m'agradaria parlar abans de l'avantpassat comú universal. Quins serien els processos que estarien implicats en la generació d'aquestes poblacions primigènies que són el nostre avantpassat comú de tota la biodiversitat contemporània? Hi ha una cosa que salta a la vista i és que la composició química d'una cèl·lula viva, del tipus que siga, és una
exploració, és una utilització d'un petit patrimoni, un petit repertori de tipus moleculars. Tenim, per un cantó, els àcids nucleics, que ja he citat en el cas del DNA, tenim les proteïnes, que són els executors de les funcions cel·lulars, tenim els lípids, entre altres funcions generen els embolcalls cel·lulars, la membrana cel·lular, tenim els sucres. Amb aquest petit repertori de tipus moleculars se genera tota la complexitat química que trobem en les cèl·lules vives. Si mirem el nostre univers, si mirem els objectes que poden arribar a la superfície de la Terra, com els meteorits, si observem mitjançant la radioastronomia la composició química, per exemple, de la pols interestel·lar, descobrim que els tipus de molècules que trobem en el nostre univers són precisament aquells que han fet servir els processos evolutius, allò que va, diguem-ne, ser la llavor d'aquest origen de la vida. Per tant, hi ha una connexió entre el que és la química universal, la química del carboni, la química que tradicionalment anomenem química orgànica, en el que trobem una extraordinària diversitat molecular. Torno a dir, si analitzem amb molt de detall, amb molta precisió, la composició química dels meteorits, d'alguns tipus de meteorits, dels cometes, de l'espai interestel·lar, trobem aquests tipus moleculars, però no trobem la complexitat, l'arquitectura molecular complexa que hi ha en les cèl·lules. És a dir, que el procés evolutiu ha anat en una direcció de creació de complexitat, d'estructures moleculars molt grans i molt complexes que no trobem en l'espai interestel·lar. Els ingredients bàsics són els mateixos. I aquesta és una pista molt interessant sobre quin podria ser el procés de generació d'aquesta complexitat. En resum, tenim, per una banda, que l'univers ens ofereix una enorme diversitat química amb una complexitat moderada, és a dir, estructures moleculars petites, per dir-ho així, mentre que la biologia, els sers vius, ens ofereixen, a partir d'un repertori reduït de molècules bàsiques, uns edificis moleculars, unes arquitectures extraordinàriament complexes que permeten desplegar totes les funcions conegudes de les cèl·lules, el procés d'aprofitament de la matèria-energia exterior, el que anomenem el metabolisme, el mateix procés reproductiu, el mateix procés de que a partir d'una cèl·lula se'n genera una altra, i per tant això vol dir generar tots els ingredients, tots els components bàsics d'aquesta biomassa. Per tant, tots aquests processos genètics, metabòlics, etc., de relació amb l'ambient, processos ecològics, estan basats en unes estructures d'una extraordinària complexitat. La pregunta clau és quin és l'origen de la selecció d'aquest petit repertori de molècules a partir del qual se generaria tota aquesta complexitat. Hi ha uns pioners en el món de les idees sobre l'origen de la vida que m'agradaria portar aquí a recordar-los, i és el primer moment en què els científics, dins d'un context de la biologia evolutiva, acceptant un procés general d'evolució, acceptant també que no hi ha una frontera insalvable, no hi ha un mur infranquejable entre el que seria la matèria purament química inanimada i la matèria viva, és a dir, adoptant una posició estrictament materialista, aquesta posició doble materialista i evolutiva va portar a científics com ara el bioquímic rus Alexander Oparin i el bioquímic britànic John Haldane, en els anys 20 del segle passat, a formular de manera totalment independent un possible model, una possible hipòtesi de com se podria haver donat aquesta transició de la química inanimada a la química viva. Aquestes aportacions, com dic de manera independent i sense conèixer un a l'altre, són la base fonamental, la base intel·lectual i científica fonamental per al desenvolupament que va tindre lloc en els anys 50 en el que anomenem la química prebiòtica. La química prebiòtica és ni més ni menys que l'intent d'abandonar completament l'estadi o el període purament especulatiu sobre l'origen de la vida, és a dir, purament d'idees, a
un atac experimental, és a dir, l'entrada del problema de l'origen de la vida en un laboratori experimental de química. I això va tindre lloc, en primer terme, pels experiments de Stanley Miller en els Estats Units, que va ser capaç de reproduir a petita escala processos que podrien haver tingut lloc en la Terra primitiva de síntesi de molècules bàsiques per a l'origen de la vida, com són els components de les proteïnes, com són els aminoàcids, a partir de molècules molt simples, gasos que podrien estar presents en l'atmosfera terrestre primitiva. Un altre pioner de la química prebiòtica, un altre pioner d'aquest intent d'abordar experimentalment el procés relacionats amb l'origen de la vida va ser Joan Oró, un químic d'origen català que, treballant en els Estats Units, va fer una descoberta aparentment molt simple, i és que a partir d'un gas d'estructura molecular senzilla, com és el cianur d'hidrogen, només 3 àtoms, hidrogen, carboni i nitrogen, i que és un gas que se pot trobar en l'espai interestel·lar i que podria estar present sense cap dubte en l'atmosfera primitiva, se forma una molècula que és omnipresent en la matèria viva, que és l'adenina. De fet, és, entre altres coses, una de les lletres amb les quals està escrit l'alfabet genètic, els missatges genòmics. Per tant, tenim aquí un experiment molt simple de transició entre una molècula, com dic, universalment present, i una altra que, a través d'aquesta síntesi tan simple, podria estar perfectament present i a l'abast en la Terra primitiva per als processos de generació de les primeres cèl·lules primitives. Tot aquest context històric d'idees i després intents experimentals empírics de reproducció d'aquests processos primitius, tot i tractar-se d'un problema purament històric, estem parlant d'un fet que va passar fa 4.000 milions d'anys en el nostre planeta, i que, per tant, l'objectiu no és repetir exactament tot el procés en el laboratori, sinó demostrar que la química té el potencial de generar aquestes estructures complexes, la química simple que podria haver en la Terra primitiva té el potencial de generar aquestes estructures complexes. Això forma part, diguem-ne, de la ideologia, si se vol passar el terme, de tota la comunitat científica que se dedica a estudiar l'origen de la vida. És a dir, assumim, acceptem que hi va haver una transició de la matèria inanimada a la matèria viva per processos fisicoquímics estrictament naturals que podem comprendre, que podem descobrir en el laboratori i fins i tot reproduir experimentalment. Aquest és, diguem-ne, el punt clau. Podem introduir experiments que demostren aquesta possibilitat, que aquesta transició va ser possible. Això vol dir que no sabrem mai del cert exactament com va passar. El que podem saber, el que podem proposar és com hauria pogut passar. I aquest és, en definitiva, un missatge que és vàlid per a qualsevol ciència històrica. Quines són les aproximacions que avui en dia s'estan fent? Així com els cuiners, els grans xefs han arribat a fer el que se diu la deconstrucció de la truita de creïlles, nosaltres podem fer la deconstrucció d'una cèl·lula. Podem deconstruir una cèl·lula i dir quins són els elements bàsics a partir dels quals podem separar-los, podem estudiar-los per separats i en reunir-los de nou podríem tindre l'estructura complexa que representa una cèl·lula. Hi ha 3 grans, per dir-ho així, subsistemes en el que podem separar i deconstruir una cèl·lula viva. En primer lloc, la membrana, la pròpia membrana. Per definició, una cèl·lula ha de tindre una frontera que la separa del món exterior i té una determinada naturalesa química i podem estudiar models experimentals més simples, més plausibles de la seva existència en la Terra primitiva, d'aquest embolcall molecular, com petites bombolles moleculars que envoltarien completament aquestes estructures cel·lulars. Tenim el protometabolisme, és a dir, tenim tota una xarxa de transformacions químiques que permeten connectar el món interior de la cèl·lula amb el món exterior. Les cèl·lules només són
possibles la seva existència si són sistemes en perfecta connexió amb el món exterior, del qual poden arribar a aprofitar les fonts de matèria i energia per a construir els seus propis components, el que anomenem el metabolisme. I tenim finalment els replicadors, és a dir, les molècules, diguem-ne, d'una estructura complexa que tenen la capacitat de, primer, emmagatzemar informació digital, les instruccions genètiques, però a més, tenim la capacitat de generar còpies d'elles mateixes, de manera que poden transmetre a la generació següent el missatge genètic. Pot haver aquesta continuïtat històrica imprescindible per a que totes les funcions que han estat adquirides, totes les adaptacions que s'han pogut produir al llarg del procés evolutiu tinguin una transmissió temporal. Per tant, aquests tres grans subsistemes, l'embolcall, el metabolisme, els replicadors, podem estudiar-los per separat. I, de fet, n'hi ha molts laboratoris que tracten de trobar de quina manera se pot produir, a partir d'ingredients que hi haurien a la Terra primitiva, d'origen terrestre o extraterrestre, perquè, evidentment, la Terra és un sistema que està rebent contínuament, avui en dia també, materials de l'exterior, i aquests materials de l'exterior podrien tindre ingredients d'interès per a aquests processos originaris. Ingredients terrestres i extraterrestres, química relacionada amb processos que passen a l'atmosfera, que passen en el mar, que passen associats a l'activitat volcànica. Tots són línies de recerca que permeten intentar reconstruir l'origen d'aquests subsistemes. Quin seria el pas següent? El pas següent seria fer una combinació d'aquests subsistemes, perquè en la pràctica una cèl·lula és la reunió harmònica perfectament coordinada d'aquestes tres coses. És a dir, hi ha una relació íntima entre els processos metabòlics que generen també els components de l'embolcall, l'embolcall que controla la connexió amb l'exterior i, per tant, permet el pas selectiu de molècules des de fora, que són útils per a la cèl·lula, i també el propi metabolisme genera els components bàsics necessaris per a poder construir aquests replicadors, els quals contenen la informació per a que tota la resta pugui funcionar. Com podríem reunir aquests tres subsistemes de manera harmoniosa? Això és un dels objectius del que s'anomena biologia sintètica. Per biologia sintètica podríem entendre diverses coses, diverses aproximacions actualment al problema de la comprensió i de la utilització dels sers vius amb interès industrial, però des d'un punt de vista del problema de l'origen de la vida, la biologia sintètica el que tracta precisament és de reconstruir aquestes cèl·lules simples, aquestes cèl·lules mínimes que podrien haver existit en un moment històric del nostre planeta. Per tant, l'estudi químic rigorós de les propietats, de les estructures, del comportament de cadascun d'aquests subsistemes i la reunió d'aquests subsistemes són objectius de línies de recerca en vigor en diversos laboratoris al llarg de tot el planeta. Al final, la biologia sintètica, dins de l'àmbit del problema de l'origen de la vida, podria aproximar-se a unes cèl·lules simples en les que poguérem substituir els components complexos actuals per estructures més simples que estem convençuts o tenim raons de pensar que podrien existir en les condicions de la Terra primitiva. Fins i tot arribar a estructures d'una simplicitat molt més gran de la que qualsevol cèl·lula contemporània pugui exhibir, i és el cas del que podem anomenar les ribocèl·lules, unes cèl·lules en les que el material genètic estaria codificat no en el DNA, sinó en l'RNA, que és una molècula similar que fa funcions bàsiques en les cèl·lules contemporànies, però que hi ha bones raons per a pensar que va precedir el DNA en el moment de procés evolutiu primitiu i que l'RNA seria capaç no sols de codificar aquestes instruccions, sinó també d'executar-les. Seria una fase evolutiva més antiga. Com hem arribat a aquesta idea de que l'RNA pugui ser el predecessor del material genètic molt anterior al DNA i que poguera tindre la capacitat de desplegar totes les funcions que codifica? Quan en els anys 50 se va començar, a partir de l'estructura del DNA i de les funcions que se li estaven atribuint com a material genètic que porta les instruccions, però a més com
com s'obtenen aquestes instruccions de dins del material genètic al llarg de la vida d'una cèl·lula. Francis Crick, un dels coautors o dels codescobridors de la doble hèlix del DNA, va proposar el que històricament se coneix com el terme de dogma central de la biologia molecular. El dogma central de la biologia molecular, que és de l'any 58 del segle passat, el que proposava Crick amb aquesta idea, que en realitat ell va utilitzar dogma perquè, com va confessar en la seva autobiografia, no sabia el que volia dir la paraula dogma, simplement volia expressar una cosa que sempre passa i que és universal. I aquesta cosa que sempre passa i és universal és que el flux d'informació de les instruccions genètiques és unidireccional, és irreversible. Sempre és dels àcids nucleics, sigui el DNA o l'RNA, a les proteïnes, i mai a l'inrevés. I, de fet, avui en dia, han passat ja moltes dècades, han passat molts anys de treballs intensos de biologia molecular i ningú ha trobat una excepció a aquesta regla. El que podem dir és que la vida és així i no tenim res més a dir. Simplement intentem entendre per què és així. Òbviament, en biologia les coses són com són per raons històriques, són de derivació dels processos evolutius. I el que tenim aquí és que el DNA transmet la informació a l'RNA, l'RNA serveix per a la síntesi de proteïnes, però després les proteïnes són les que executen totes les funcions, tant siga la reproducció del DNA, com la transferència de la informació, com la síntesi de les pròpies proteïnes, i executen tota la resta de funcions metabòliques. Això vol dir que tot depèn de tot. Els àcids nucleics serveixen per a fabricar proteïnes, però les proteïnes serveixen també per a que el flux d'informació pugui fluir adequadament. Si tot depèn de tot, com va començar? Què va ser primer, l'àcid nucleic o la proteïna? Aquesta discussió teòrica que va tindre en els anys 60 i diversos protagonistes, Alexander Ridge, Carl Woese, el mateix Francis Crick, Leslie Orgel, tots ells, de manera independent, arribaren a la conclusió de que hi havia bones raons per a pensar que l'RNA va ser primer que les proteïnes i fins i tot que el propi DNA. Era una reformulació de la idea clàssica o de l'enigma clàssic de què va ser primer l'ou o la gallina, els àcids nucleics o les proteïnes. Aparentment, el problema se va resoldre en els anys 80 del segle passat, quan se va descobrir que l'RNA, l'àcid ribonucleic, tenia la capacitat d'executar també catàlisis, de capacitat d'executar accions químiques en els processos metabòlics. I això va permetre formular, de fet va ser el Walter Gilbert, en els anys 80, l'any 86, formular el que s'anomena avui en dia, que és un terme molt acceptat, hipòtesi del món de l'RNA. Hipòtesi del món de l'RNA vol dir que s'està proposant, i aquesta hipòtesi 30 anys després continua en vigor, que una fase de l'evolució de la vida va passar on encara el DNA no existia i l'RNA era capaç de fer totes les funcions, tant de les funcions genètiques com les funcions metabòliques o catalítiques. Bé, això que aparentment resol el problema de l'ou i la gallina, en realitat, com alguns han dit, és el somni del biòleg molecular, però és el malson del químic prebiòtic, perquè l'RNA mateixa és una estructura molecular complexa i avui en dia encara és difícil imaginar, tot i que tenim bones dades químiques, com pogué aparèixer aquest RNA en el món primitiu, en el món prebiòtic. Hi ha dificultats químiques importants encara per entendre l'origen d'aquesta molècula. Bé, per tant, per anar resumint, tenim una terra primitiva amb unes condicions poc hospitalàries per a la vida tal com la coneguem, però que amb una sèrie d'ingredients, tant d'origen terrestre o extraterrestre, ens permet entendre l'aparició de sistemes molt simples, de sistemes formats per estructures químiques relativament simples, en les que comencen a aparèixer aquestes funcions de relació amb l'ambient, d'aprofitament de la química ambiental per a generar els components, passant per una transició, diguem-ne, en el que l'RNA seria el protagonista de tot plegat. A partir d'aquí podem imaginar una sèrie de passos successius fins a arribar a aquest avantpassat comú universal que ja s'assemblaria probablement a microorganismes actuals com els bacteris i que generaria la diversitat microbiana que ja és possible detectar per les seues petjades, per les seues restes, tant morfològiques com químiques, en els estrats més antics
de roques sedimentàries que s'han pogut estudiar de fa aproximadament 3.500 milions d'anys. A partir d'aquí, la resta és història. La pròpia vida s'ha desplegat en les seues activitats al llarg de tot el planeta. I, evidentment, aquest planeta tan estrany per als nostres ulls, que tenia aquestes condicions tan rares, des d'un punt de vista químic, entre altres, no tindre oxigen a l'atmosfera, doncs ha sofrit una transformació durant tot aquest període temporal extraordinària. I és la pròpia vida la que ha generat aquesta transformació. És a dir, el procés evolutiu, per arribar a la situació actual, tant de la biodiversitat com de les característiques del propi planeta, no se pot entendre sense la influència de la pròpia vida sobre la geologia. És a dir, aquesta bioquímica que se va generar a partir d'una geoquímica primitiva ha tingut una influència decisiva sobre el planeta, sobre la geologia, sobre la geoquímica, i ha generat aquest planeta meravellós, ple de vida, que ens toca cuidar i preservar per a les futures generacions.